Zarzuela, gusto tenerte en Placeres Mundanos. Williams, ¿qué representa? ¿Una parte de tu vida, tu momento actual o la vida completa? La vida completa. Uno tiene que ser feliz porque si no eres feliz, apaga y vámonos. Lo contrario, estaba bien despierto. Soñé que no hacía falta hacer ningún esfuerzo, y en ti yo estaba inmerso. Qué lindo que soñar, soñar no cuesta nada, y nada más, con los ojos abiertos. Qué lindo que soñar, y no te cuesta nada más que tiempo. Muy fuerte, bueno, pues sucesión en el arte de Sami Ali, y no será el último alumbramiento, porque también hay otro pequeño retoño que está por ahí a la vista y que ha hecho que nuestra próxima invitada no pueda estar aquí en los estudios de Radio Nacional. Facebook.com/mundanos. La tentación gastronómica es fuerte en nuestro país y tenemos sitios para disfrutar sin medida. Como decía, el otro espacio donde nos sentimos como en el paraíso es la Casa 2.0, un lugar único que llevan con maestría César Martín y Marina Loné. La verdad es que comparto cada una de ellas, aunque pienso que en lo profesional estáis, bueno, los dos ahí arriba, como no. Vuelta o con más facilidad en la parte de la bodega que en la parte del campo. Això és un posado. Es una parte fundamental. Pero Estic tan enamorado que me facin aquesta foto ja. nosotros que
una pedra i també un paper. El cel està humit, la terra també. Feim un gran batall, estiram el cos. Me pots les sabates i també el capell. Un pou, una pedra al cap del camí. Una mica de pa, és un pou eixugat. És un tros de vidre, és la vida, és el sol. És la nit, és la mort, és un llaç, és consol. És la gespa en el camp, és un grop a la fusta. Una brusca de vent i ha girat a ponent. Un misteri profund, qui ho vol, qui no el vol. És el vent bufant sobre cims imponents. És la pluja caient, qui conversa amb la gent. Són les aigües de març, és la fi de l'hivern. Un pes, un adéu, és sortir correguent. Un ocell que no seu, un ocell que no es veu. Una vall, una font, és un tros de pau. Al fons d'un pou, a la fi del camí. Un rostre envellit que es mostra entristit. Són les aigües de març, és la fi de l'hivern. En Maria Anabel és un nin que ha arribat. Un projecte de casa és un cos que no menja. Un tros d'aquí i un altre d'allà. Una agulla i un fil per fer un sac de retalls. Ja el tenim enllestit i l'hauríem d'omplir. Veniu tots cap aquí, ho trobareu divertit. Són les aigües de març que em fan pensar en l'estiu. Ha arribat al teu cor l'esperança de viure. Un hermós horitzó és un braç de torça. Són les aigües de març, ens ha deixat l'hivern.
tot és gris. Ho és el temps, ho és el meu cor tan indecis. I darrere els vidres ho és el món que es perd qui sap on, dins la boira d'aquest món incert. Tot és gris, ho és el fred, ho és el pensar que no t'he vist. I la vida que passa i jo m'enric com d'un film antic, fet de l'ombra d'aquell temps difunt. No em digueu el camí perdut, més enllà d'aquest meu paradís, més enllà d'aquest gris absolut, d'aquest immens silenci. Tot és gris, ho és el temps, ho és el meu cor tan indecis. I darrere els vidres ho és el món que es perd qui sap on, dins la boira d'aquest món incert. Digueu el camí perdut, més enllà d'aquest meu paradís, més enllà d'aquest gris absolut, d'aquest immens silenci. Tot és gris, ho és el temps, ho és el meu cor tan indecis. I darrere els vidres ho és el món que es perd qui sap on, dins la boira d'aquest món incert. Dins la boira d'aquest món incert.
entendre, ja.